Bé, i ara arriba l'última taula d'aquest espai consciència, feixisme, l'ombra d'un estat impune. Ara començaran a entrar les persones ponents d'aquesta xerrada, però si us hem de demanar un favor i una corresponsabilitat en aquesta xerrada. Una de les persones que parlarà, que és el Víctor, ha patit un atac feixista, està en un procés judicial per això, i us demanem, per tant, que no es faci cap foto ni cap vídeo que surti com a mínim ell. Això vol dir que podeu fer fotos i vídeos que no enganxin aquesta cadira d'aquí. Esteu d'acord? Ho hem entès? Confiem en això? Molt bé. Doncs res, aplaudiment i que entrin ja tots. Doncs la Mònica aquí, vosaltres per aquí al mig. Com esteu? Esteu bé? Ho heu entès, que no podeu fer fotografia? Això s'ha entès, no? Bé, escolteu, primer demanar-vos disculpes perquè la Gemma Garcia, que és qui havia de moderar aquesta taula, no ha pogut venir perquè s'ha fet mal i m'han demanat que la moderi jo, i vull dir-vos que era molt oportú que la moderés la Gemma perquè la Directa és un mitjà de comunicació, com sabeu, cooperatiu que es dedica molt a aquestes qüestions, per tant la Gemma hi entén molt més d'aquests temes que no pas jo, però a vegades passen aquestes coses i no ha pogut ser. Per tant, ja em disculpareu que no hi haurà el nivell de detall que ella hauria portat a moderar una taula com aquesta. D'acord? Aleshores, el que es planteja en aquesta taula és si el feixisme que tenim, perquè el tenim, en el nostre país en aquests moments està emparat i queda impune en moltes de les ocasions en què es manifesta i el per què passa això. I entendre el per què passa necessita l'aportació de diferents visions, per tant hem d'agrair evidentment al Víctor com a testimoni per ser aquí, però també a aquelles persones que s'ocupen no únicament d'observar-lo, de denunciar-lo, en el cas d'en Jordi Borràs, suposo que el coneixeu, periodista, fotoperiodista, autor de 2 llibres fonamentals on aborda aquesta qüestió, un és Plus Ultra, l'altre és Desmuntant Societat Civil Catalana. Són 2 llibres en els que ell ha anat assenyalant quins són els riscos que tenim a dins dels moviments i una de les parts per les quals un dels aspectes fonamentals del per què queda impune i camuflada l'extrema dreta en el nostre país. Per tant, el Jordi ens aportarà aquest punt de vista juntament amb el Miquel Ramos. El Miquel Ramos és periodista, com tots ells són activistes en tant que estan activament compromesos en tot el que passa. El Miquel des del País Valencià, un país que, com sabeu, ha vist de molt a prop i d'una manera creixent en els darrers mesos com es manifesta de manera impune i avassegadora aquesta extrema dreta als carrers. Per tant, tots dos ens ajudaran a entendre això. També ens acompanya la Begoña Casado. Ella és advocada penalista, ha estat defensant diversos casos de delictes d'odi, també d'atacs feixistes, entén que també són a vegades delictes relacionats amb el racisme, amb la xenofòbia. Per tant, val molt la pena que no oblidem que aquest és el context en el que es mouen moltes d'aquestes qüestions i, per tant, sociològicament hem d'analitzar per què passa això. I la IUS, que forma part de la Unió contra el Feixisme i el Racisme, que també ens parlarà de quins aspectes estan emparentant tot això. Per tant, teniu molts punts de vista aquí per intentar complementar i creuar. Llegint el llibre de Rob Riemann per combatre aquesta època, que us el recomano molt, ara em deia el Miquel Ramos, n'hi ha un de complementari, però certament aquest ens ajuda, fa 2 consideracions urgents sobre el feixisme i una de les coses, de les cites que ell recull, a part d'una última part meravellosa dient aquesta Europa que teòricament era perquè tinguéssim l'ànima, el cura de l'ànima, i s'ha convertit en una Europa on estem veient ara amb la crisi dels refugiats, ja ho deia l'altre dia Angela Merkel i no s'equivoca, que
que ens hi juguem el futur d'Europa i ella principalment, juntament amb la complicitat de tots els líders europeus, la poden enfonsar si no resolen bé aquesta qüestió. Primo Levi el cita en aquest llibre pròpiament, diu: un dels perills del feixisme és que ens oblidem que pot tornar i que tant com ha existit pot tornar a existir el feixisme de manera majoritària. Molt bé, doncs a vegades, justament perquè no som capaços de detectar aquests brots, a vegades acaben generalitzant-se comportaments que quan nien socialment és quan agafen força i es converteixen en fenòmens imparables. Per tant, som-hi, no? Us sembla? Vinga. Si us sembla, a mi m'agradaria, la primera pregunta que m'agradaria que responguéssiu és per què creieu que existeix el fenomen de l'extrema dreta en el nostre país d'una manera tan poc visible a ulls col·lectius. És a dir, una de les coses que jo observo com a periodista és que els fenòmens de l'extrema dreta costen molt de visibilitzar i quan es visibilitzen és com si la societat volgués tancar els ulls i no veure-ho, no? Això ho hem parlat alguna vegada, Jordi, quan tenim ocasió. Sembla que la gent no se'n vulgui adonar que això existeix. Per què creieu que passa això? Arrenques tu? Arrenques tu, Miquel? Vinga. Bé, en primer lloc, agrair que el Festival Claunia dediqui un espai a parlar d'estos temes tan actuals i tan preocupants. I en nom de la família Agulló i Salvador també traslladar-vos la gratitud per haver dedicat l'espai Consciència d'enguany a la memòria de Guillem Agulló, que enguany fa 25 anys del seu assassinat. I el Guillem és un símbol també per parlar també d'estos temes. 25 anys després continuem parlant de Guillem perquè el feixisme continua existint. Jo que vinc del País Valencià, ho he comentat moltes vegades amb el Jordi, això que s'està vivint actualment al Principat, amb aquesta exhibició d'una extrema dreta violenta, impune, al carrer, descarada, ho portem vivint 40 anys al País Valencià. Al País Valencià la violència de l'extrema dreta ha sigut una constant des que va morir el dictador, evidentment no sempre de la mateixa intensitat, ja feia uns anys que estava una miqueta calmada, no diem que no estava perquè continuava, però estava una miqueta calmada. El que passa és que sí que és cert que al País Valencià hem viscut una situació d'excepció durant 40 anys amb el tema de l'extrema dreta. Precisament el que deia la Mònica, la pregunta, per què no es visibilitza, per què no es parla d'això? Bé, al País Valencià portem molts anys intentant parlar d'això i fins i tot en una època on van haver una onada d'atemptats terroristes de l'extrema dreta brutal, no fa tant, no parla de transició, que com ja sabeu va haver bombes contra Joan Fuster, contra Sánchez Warner, contra molts intel·lectuals, llibreries i tal, sinó fa relativament poc, uns 10 anys, van haver aproximadament uns 30 atemptats amb explosius a la ciutat de València i els voltants, 30 atemptats amb explosius, que no van traspassar l'àmbit mediàtic del País Valencià, més enllà del País Valencià no se va saber que havia passat això. Una bomba d'aquestes fou contra la seu d'Esquerra Republicana, altra fou contra la Comissió d'Ajuda al Refugiat. Van ser una època molt dura, l'any 2005-2006 aproximadament. Un detall, el delegat de govern d'aleshores, que era Ricardo Peralta del Partit Socialista, va dir que això entrava dins de la normalitat democràtica. Una lluita entre catalanistes i anticatalanistes. Els únics que posaven bombes eren ells, però los extremos i tal, el discurs aquest de los extremos se tocan, són luchas entre bandes, entre tribus urbanes, entre tal, el relat aquest que ha fet tant de mal i continua fent mal, i és un relat interessat, evidentment, doncs aquesta situació d'excepció la portem vivint al País Valencià durant molts anys i respon a una estratègia estructural de l'Estat. Així de clar, i ara amb el tema del procés aquí ho esteu patint perquè entronca dintre d'aquesta mateixa lògica estructural del sistema. Per què al País Valencià van viure una relativa calma fins ara? Ara amb el tema del procés, no sé si vau veure les imatges del 9 d'octubre, però ens van fer pols aquell dia, els que vam anar a la manifestació, jo mateix vaig rebre una agressió, vaig rebre dos,
i bueno, un mogollon de gent ferida, en directe, amb les càmeres, allà. La policia va arribar una hora tard, allà, vull dir, va ser tot molt descarat, i estem veient amb molta preocupació des del País Valencià el que està passant aquí, perquè estem veient els mateixos patrons que ja venen passant al País Valencià des de fa molts anys que s'estan donant així. Llavors, és molt important, molt important, aquests espais per parlar del tema, perquè mentre parlem del tema encara hi haurà alguna mena de front comú contra això. És molt important la tasca, ja no només que fem ara, sinó la que porta fent molta gent abans, la que porta fent mitjans de comunicació com La Directa, el Jordi i molts altres periodistes i investigadors que estan tractant aquests temes i que estan intentant recordar que això és un problema latent que quan a algú li interessa s'activa. I ara esteu veient com s'està activant d'una manera molt bèstia. Sí. I l'experiència del País Valencià jo penso que us ha de servir una miqueta i no es tracta de donar lliçons ni molt menys, però jo us convido, perquè moltes vegades estem molt desconnectats, el sud i el nord, i el Jordi sí que ha vingut un 9 d'octubre i ha vist el que és un 9 d'octubre a València, però si teniu vocació vingueu i coneixeu una miqueta la realitat que vivim els valencians i les valencianes i entendreu una miqueta també totes aquestes històries, perquè és molt important que estem connectats nosaltres, perquè així també intentarem trobar una medicina conjunta, perquè el problema al final s'acaba afectant a tots. I ara ja li dono la paraula a Jordi. Perdona, Jordi, per la gent que heu arribat ara a última hora, que ara s'ha incorporat gent nova ara, que sapigueu, si us plau, que no podeu fer fotografies ni imatges, especialment el testimoni del Víctor, si us plau, perquè està en un procés judicial obert. Ho dic perquè com que ha arribat gent ara a última hora i és un avís que hem fet d'inici, ho aniré recordant. Vale, Víctor? Vinga, Jordi, endavant. Bé, bona tarda a tothom. Anant de cara a Barraca, curiosament vivim a un país que va patir la dictadura més llarga del món, la dictadura feixista més llarga del món, és a dir, 40 anys de dictadura d'inspiració feixista, no? I és l'única dictadura en aquells anys, quan es va acabar a Europa, en la qual els seus responsables no han passat mai comptes davant de la justícia. No? És a dir, durant aquells anys la dictadura grega o la portuguesa també van acabar, però ni que sigui alguns dels seus responsables van acabar davant d'un jutjat. No? El nostre cas no és així. Curiosament, si agafem un mapa d'Europa i busquem partits d'extrema dreta a les institucions, podem trobar que a França hi ha el Front Nacional, no? A Alemanya tenim Alternativa per Alemanya, a Gran Bretanya hi ha la UKIP, el Jobbik a Hongria i un llarg etcètera. Pràcticament tots els països, totes les nacions, tots els estats tenen els seus partits d'extrema dreta a les institucions. El cas espanyol és bastant diferent. Primer ens hem de situar en el llarg de la dictadura, 40 anys de dictadura d'inspiració feixista, amb el nacionalsindicalisme o nacionalcatolicisme com a ideal, on l'extrema dreta estava al poder. Per tant, aquella extrema dreta no va tenir la necessitat de reinventar-se, de reconvertir-se, d'agafar idees noves, com va passar a França, amb la nova dreta francesa als anys 70, per intentar tornar a incidir a la societat, una societat que veia el feixisme i els seus derivats com una cosa absolutament repulsiva. En el cas espanyol no era així, perquè aquella extrema dreta, aquell feixisme que va lluitar al costat dels nazis a la Guerra Civil o a la Segona Guerra Mundial amb la División Azul, estava al poder. Per tant, què vol dir? Que quan mor Franco, aquella extrema dreta està pràcticament igual que l'any 39 o que l'any 36. No ha necessitat una evolució per sobreviure. Això què vol dir? Doncs que el primer partit que trobem després de la mort de Franco d'extrema dreta a les institucions espanyoles és Fuerza Nueva, liderat per Blas Piñar. És un partit que és un partit franquista al postfranquisme, després de la mort de Franco, per la qual cosa
és molt difícil que s'adapti en el moment polític que requeria. A més, durant aquells anys, la gent que va estar al Movimiento, que és com s'anomenava el Partit Únic, quan canvia nom, després de la unificació de Falange, a les acaballes del franquisme, canvia el nom, s'anomena el Movimiento. Gent com el senyor Suárez, que si feu un Google, a part de trobar les reverències que li fa el senyor Albert Rivera, el trobareu demanant taxis, el senyor Suárez o altres exfranquistes van dedicar-se a la política, uns primer amb la UCD, després altres, com el senyor Manuel Fraga Iribarne, fundant Aliança Popular, el que avui en dia és el Partit Popular, un partit que va ser fundat per 7 exministres del règim de Franco. Què passa? Aquells partits lluiten, aquells partits, primer la UCD, després l'Aliança Popular, lluiten per aconseguir el nínxol de vots del que s'anomena com franquisme sociològic. Això fa que la gent que és d'extrema dreta aposti pel vot útil, és a dir, per votar partits que sense ser d'extrema dreta representen bé les seves idees. Aquest fet va acabar triomfant dins els partits conservadors espanyols i de fet avui en dia veiem un procés de substitució com en el seu moment hi va haver amb la UCD i Aliança Popular. Avui en dia estem veient com la nova esperança de la dreta espanyola és Ciutadans. Si busquem dades, podem trobar dades en el CIS, en el Centre d'Investigacions Sociològiques, una dada interessant de l'any 2011 en què veiem que 8 de cada 10 persones que es consideren d'extrema dreta havien votat el Partit Popular a les últimes eleccions. El Partit Popular o Ciutadans jo no els considero partits d'extrema dreta. Si mirem l'ideari d'aquests partits, sí que podem trobar un Xavier García Albiol, sí que podem trobar gent nítidament amb discursos xenòfobs o gent fins i tot amb militància més que acreditada dins de l'extrema dreta, falangista, Plataforma per Catalunya, però no són partits que els podem classificar a dins de l'extrema dreta. Per això jo crec que és molt important no banalitzar aquest concepte ni banalitzar el concepte de feixista. Si diem que partit A o partit B és extrema dreta, quan veiem una Falange, quan veiem Plataforma per Catalunya, què seran? És a dir, amb això hem de tenir molt clar. Amb això que us volia dir, que a l'estat espanyol, i per acabar, perquè si no ens quedarem tota la tarda amb això, hi ha un historiador que es diu Xavier Casals que ho explica molt bé. És víctima de la síndrome de la presència absent. És a dir, l'extrema dreta, sense ser present a les institucions, és capaç de marcar l'agenda de tot un estat a través dels discursos dels grans partits conservadors. Perquè m'entengueu, un exemple molt proper. Vox, que és un partit d'extrema dreta que va treure 512 vots a les últimes eleccions espanyoles a Catalunya, Vox, aquest partit residual minoritari, està marcant l'agenda judicial i política de tot un estat. Va ser el primer partit en reivindicar l'aplicació de l'article 155 i és el partit pel qual la majoria de processats i empresonats pel procés surten de denúncies d'aquest partit. És a dir, a l'estat espanyol hi ha un problema, que és que l'extrema dreta hi és, està fins i tot enquistada en institucions, en estaments, com pot ser la judicatura, fins i tot el món militar, el món policial, a tots els àmbits, hi és, però és molt difícil posar-li nom i cognom, perquè no es representa de forma tradicional amb un partit amb unes sigles concretes. Jo crec que això, el context que ara ha descrit el Jordi, era imprescindible per entendre d'on venim, aquest complex que té l'Espanya tant de la democràcia constitucionalista, és un complex de fragilitat i això es tradueix segurament en el món judicial, Begoña, que costa molt veure sentències dures contra actituds feixistes perquè sociològicament no volem reconèixer que el tenim i aleshores passa que en casos com el de Blanquerna la sentència i el com es ven i el com s'explica i al final en llibertat fa que s'invisibilitzi que això ha existit i fa que no es castigui amb la duresa que faria de tallar foc justament d'aquests comportaments, no? Sí, doncs efectivament. És més, ara mentre anàveu parlant m'estaven recordant d'un judici que havia tingut, un judici de faltes per una agressió d'uns nois. En aquell moment no militaven en cap... La sentiu bé, la Begoña? Sí? No? Agafa'l. Sí? Ara? Hòstia. Bé.
Doncs deia que m'estaven recordant d'un judici, que van tenir un judici de faltes per una agressió d'uns joves que en aquell moment no estaven militant en cap organització d'extrema dreta, és a dir, en aquell moment era una fase molt incipient de la seva militància, era més una qüestió estètica, no? Flirtejaven amb aquesta ideologia, ara ja s'hi militen. Era un judici de faltes perquè afortunadament les lesions no van ser greus i malgrat els van condemnar perquè van poder acreditar les agressions, quan es va acabar el judici i al fil del que parlàveu d'aquesta certa equidistància que els ciutadans que es consideren de bé se situen entre el feixisme i l'antifeixisme, el fiscal, que sí va sol·licitar la pena que corresponia, quan va acabar el judici es va permetre el luxe de donar una reprimenda moral a tots els joves agressors i els i les joves víctimes, perquè ell ho veia com un problema de que havien llegit poc, en general, de poca formació. És més, es va atrevir a més a dir-me a mi també que llegís. Li vaig contestar, òbviament, que no ve al cas el què, però perquè veiem quin és el sentir de la persona que estava encarregada en aquell moment de perseguir precisament aquella agressió. Com a exemple, és cert, no sé si... És veritat que no s'aplica amb tota la duresa, també jo soc del parer que el Codi Penal rares vegades soluciona conflictes socials, és més, de vegades se'ns pot girar en contra, i és una de les manifestacions que estem veient darrerament amb la utilització perversa que s'està fent dels delictes d'odi. El que estem veient és que s'estan utilitzant precisament tota aquesta legislació antidiscriminatòria per protegir no només a col·lectius que òbviament no entren dins no és que existeixi un catàleg de víctimes, però a través de les recomanacions dels organismes internacionals que venen a interpretar els tractats internacionals en la matèria, doncs òbviament, per exemple, la policia, les autoritats no entrarien dintre del catàleg de víctimes de delictes d'odi. En aquest sentit és molt important una interlocutòria que vam conèixer ahir del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, on venia a dir, després de fer un repàs molt important sobre els antecedents jurídics dels delictes i de la legislació dels delictes contra el discurs de l'odi a l'estat espanyol, ens venia a dir que només poden ser víctimes d'aquests delictes aquells col·lectius que per raons històriques o sociològiques estiguin situats en una posició de vulnerabilitat. I òbviament les autoritats i els agents de l'autoritat no poden ser considerats com a col·lectius vulnerables. Pel cas que ens ocupa, òbviament l'autoritat i agent de l'autoritat no poden ser considerats precisament col·lectius vulnerables, ja que ostenten el poder, però i els col·lectius neonazis o feixistes, què està passant amb aquests col·lectius? Doncs la realitat és que, seguint el criteri a més de la Fiscalia de Delictes d'Odi, s'està utilitzant el dret antidiscriminatori per protegir aquests grups feixistes i neonazis. Perdoneu, És que fa molt... Esteu bé? De temperatura aquí no s'està malament, La carpa de baix és més complicada, des del punt de vista de la temperatura, No sé, en aquest sentit, sí que potser seria interessant distingir, quan parlem de delictes d'odi, distingir entre el que és l'agreujant d'haver actuat amb motivació ideològica, amb motivació discriminatòria, seria un agreujant que s'aplica a conductes que prèviament ja són delictives, un homicidi, unes lesions, unes amenaces, uns danys, i que precisament perquè l'autor està actuant amb motivació discriminatòria, sota un mòbil discriminatori, doncs s'agreuja aquesta penalitat, és a dir, li cau més pena
Val? Aquí el problema, òbviament, és com s'acredita aquesta motivació, però bueno, és igual. Hauríem de distingir el que és l'agreujant dels delictes que d'alguna manera sancionarien el que anomenem discurs de l'odi. Perquè aquí el que persegueixen aquests articles en el Codi Penal de l'Estat espanyol, és l'article 510 del Codi Penal, se sanciona qui fomenta, qui promou la discriminació, l'odi i la violència. Què és el que s'està sancionant? S'estan sancionant expressions, s'estan sancionant qualificacions contra determinats col·lectius. Per tant, no s'està sancionant accions, que és el que hauria de sancionar el Codi Penal, sinó estem en el plànol de les idees. Llavors, clar, aquest és un terreny molt problemàtic, perquè odiar és lícit, no? Jo puc odiar-vos a tots vosaltres, que no és el cas, però això és un delicte, o tots vosaltres em podeu odiar a mi, que espero que no, però això seria un delicte? Òbviament no. Què passa si a més d'odiar jo expresso aquest odi? Aleshores ja és delicte o no? Això ja simplement pel fet d'expressar-ho ja genera el perill suficient com perquè es puguin derivar accions violentes, per exemple, doncs depèn. I és més, anant més enllà, qualsevol expressió d'hostilitat contra qualsevol persona és un delicte d'odi. Això és el que ens ve a dir, que ja ho sabíem, però que ens ve a dir afortunadament el Tribunal Superior de Justícia en la interlocutòria que van dictar ahir, que no tot col·lectiu pot ser víctima d'un delicte d'odi. I és molt important perquè sabeu que han augmentat moltíssims les denúncies per delictes d'odi basats en una suposada motivació discriminatòria per raons ideològiques contra la policia, contra la Policia Nacional o Guàrdia Civil, que van ser desplaçats al Principat amb motiu de l'1 d'octubre. No només per això, però aquesta utilització perversa d'aquest tipus de delictes ja ve d'abans. A mi em va tocar defensar amb un noi que estava acusat d'agredir amb un conegut membre de grups feixistes. És molt conegut aquest personatge. De fet, el context és interessant explicar-ho. Estem parlant del 12 d'octubre del 2011, quan després de la manifestació feixista els grups d'extrema dreta decideixen fer un concert que primer es va pretendre fer a Sabadell, però es va prohibir la seva realització, precisament perquè els grups convidats, òbviament el contingut de les seves cançons eren discriminatòries, racistes, xenòfobes. Llavors, finalment aquest concert es va fer en una sala a Poblenou, al barri de Barcelona, i es va convocar una manifestació antifeixista que va acabar a la porta del local. Algunes persones que estaven dins del local van sortir i van haver uns enfrontaments amb manifestants antifeixistes i militants feixistes que estaven dins. Bé, independentment de com va anar el judici, la qüestió és que en aquest judici es va acabar aplicant l'agreujant de motivació ideològica. És a dir, quan aquesta agreujant s'incorpora al Codi Penal a l'any 95, s'incorpora precisament, com estaven fent la resta d'ordenaments jurídics en l'àmbit europeu, precisament per lluitar contra la proliferació d'aquests grups neonazis i feixistes que, a més a més, amb actes d'extrema violència hi havia com un ressorgiment. És més, l'exposició de motius de la llei orgànica que incorpora aquest agreujant explicita que davant d'aquesta proliferació de grups neonazis i de les seves activitats és importantíssim que els estats democràtics europeus incorporin a la seva legislació aquest tipus de normativa i d'accions precisament per protegir
a les víctimes del racisme, de la xenofòbia, de les activitats d'aquests grups. Bé, 15-20 anys després, aquesta normativa s'està fent servir no per protegir, però sí per donar un plus de penalitat, sí, en el fons és protegir aquests grups pels quals es va incorporar aquest agreujant. És cert que el poder judicial, com altres tipus d'estaments, no ha estat depurat un cop acabat el franquisme, però el gran problema no és només aquest, i és que precisament la sala que va dictar sentència i que va aplicar aquest agreujant era potser la sala més progressista de l'Audiència Provincial de Barcelona, perquè era la sala desena. I malgrat que van acceptar la seva sentència, que efectivament era una paradoxa enorme que s'estigués agreujant o que els grups discriminatoris per excel·lència s'estiguessin beneficiant d'aquest agreujant, la van acabar aplicant pel principi d'igualtat. Quan en altres àmbits, i a més, no ho dic jo, ho diu el Tribunal Constitucional, el tracte no vulnera el principi d'igualtat un tracte diferenciat entre persones, sempre i quan aquest tracte diferenciat vagi encaminat a remoure els obstacles que han situat a determinades persones o col·lectius en una situació de vulnerabilitat. Per tant, no és només que no s'ha depurat, no és només que no hi ha hagut un canvi en aquests sectors conservadors, és que de vegades fins i tot aquests sectors més progressistes o una mica progressistes estan prou acomplexats com per fer posicionaments valents i haver pogut d'alguna manera sentar jurisprudència en aquest sentit. Després segur que sortiran el cas... El cas del Víctor està a judici, ara en parlarem, però hi ha molts casos que coneixem de persones amenaçades i greument amenaçades de mort, on el judici ha acabat o amb penes menors o fins i tot exculpats, o atacs d'extrema dreta que no s'estan investigant i que fins i tot es minimitzen, o que Fiscalia fa la seva feina i quan arriben als tribunals ho minimitzen. I això està passant i podríem ara fer un corolari, un inventari de casos on això està d'alguna manera socialitzant que és inevitable en l'entorn actual que passi això i que per tant tampoc no es persegueixi. Digue-li, dels atacs als mitjans de comunicació no s'estan investigant, senzillament no s'estan investigant i eren grups evidentment d'extrema dreta. Just, al final hi ha una part del discurs de la por respecte de l'altre que és una de les bases del racisme i que normalitza que, com deia el Jordi, els partits de dretes escampin aquest discurs de la por, que finalment, quan això es tradueix en comportaments racistes d'extrema dreta, feixistes, es troben amb un substrat social que ja els hi està bé o no acaben de ser prou valents per dir sí, nosaltres no estem còmodes amb tot el que està passant, però aquests comportaments no els aprovem. Fins a quin punt la por a l'altre, quan es converteix en comportaments d'extrema dreta, la societat els acaba assumint i tolerant. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per aquest espai de crear aquesta consciència, perquè en part aquestes pors cap a l'altre sorgeixen d'això, del desconeixement i de totes les etiquetes que se'ns van assignant al llarg de la vida. Llavors, jo vinc de Vic, que és per mi una mica un bressol de partits com Plataforma per Catalunya, Som Catalans, etc., que s'han encarregat de valentia i han carregat els seus discursos d'odi per crear aquest sentiment de separació, de crear un nosaltres, un ells, un elles. Llavors, jo parlaré una mica de com hem combatut aquests partits des del nucli d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme, que és l'associació a la que pertanyo. Llavors, nosaltres teníem fa uns anys una Anglada amb molt poder, un Josep Anglada
molt racista, bueno, no sé si a nivells de racisme o no, però ell era com un súmmum, no? Llavors era difícil caminar pel carrer i entendre com hi havia persones de la ciutat on tu has nascut i viscut que el votessin i que a més el votessin tant, perquè no tenia pocs vots, com ara deia el Jordi del Vox dels 512 vots. No, no. Plataforma per Catalunya va aconseguir 5 regidors a Vic. Vull dir, era un partit amb certa coneixença, no? Llavors, com des de l'acció de carrer, des de l'acció directa, hem pogut fer que de 5 regidors baixin a 1, que és, bueno, està ell sol a l'Ajuntament, que no hi hauria de ser perquè segueix sent legitimar el seu discurs racista, xenòfob, i llavors sí, s'hauria de suprimir, fer fora, que és el plantejament que tenim, bueno, no, la fita que tenim des d'unitat. Llavors, nosaltres hem fet molt carrer, perquè des del carrer, des d'espais com aquest, es crea consciència, no? S'arriba a l'altre, perquè a vegades ens veuen a nosaltres com a persones diferents, no? I se'ns posen etiquetes. Jo per moltes persones, de fet per l'Anglada mateix, perquè hem tingut alguns encaraments, jo sóc una mora i no surto d'aquesta etiqueta. I les seves votants no és que siguin, jo vull dir, no vull banalitzar el feixisme com ha dit el Jordi, jo no penso que les seves votants siguin feixistes o racistes, sinó que tenen aquest vel, aquest vel d'ignorància, de por, de desconeixença. I això també és fruit una mica del que hem anat dient, d'un sistema que està legitimant aquests discursos. Llavors, la nostra acció s'ha centrat en això, en estar als mercats, als llocs on podíem trobar aquesta gent i encarar-nos-hi i dialogar. Dialogar és entrar en discurs amb l'altre, amb el seu pensament, i encara que siguin pensaments que de bones a primeres no hi estiguem d'acord, i ens vulnerin inclús com a persones, entrar en discurs amb aquests pensaments genera canvis, i els hem pogut veure a la nostra ciutat almenys. Llavors, una de les altres problemàtiques que m'agradaria comentar és que, per exemple, la població migrada a Vic ocupa un gran nombre, és un tant per cent molt elevat, i el que ens estem trobant és que aquestes persones estan votant a partits com Ciutadans. Llavors, per què passa això? Pel que ha anat dient el Jordi, el Víctor i la Begoña, que són discursos tan ben dissimulats, tan ben maquillats, que inclús persones que aquests discursos estan oprimint les estan votant. Vull dir, són vots perduts. I el nostre rol i el rol de les esquerres és d'arribar a aquestes votacions i fer entendre que aquests partits tenen aquests rerefons. La Ius m'ha fet pensar ara en un cara a cara que vam fer el matí a Catalunya Ràdio el Jordi Borràs amb en Josep Alsina, te'n recordes? On a vegades l'extrema dreta li costa, o sigui, disfressa el discurs, i acaben construint un relat que fa que la societat acabi minimitzant el rerefons del que fan. A mi m'agradaria que el Víctor entrés a la taula i ens expliqués exactament, Víctor, què et va passar, com ho estàs vivint, perquè al final el teu testimoni és un de tants casos que malauradament tenim molt present i amb molt poc resultat per posar aquest tallafocs que dèiem. Sí. A mi em van agradar fa 2 anys, quan encara no teníem tot aquest lío a Catalunya sobre el procés, i es van plantar 20 persones, on estava jo i els meus amics. No el sentiu, oi? A veure. Ara? Ara. Ara sí. Doncs això, em van agradar fa 2 anys i em van agradar perquè amb el grup de gent amb què jo em junto i surto de festa i tal, doncs pensem diferent a ells, i llavors dins d'aquest grup de persones hi havia gent del Casal Tramuntana, gent que milita
en partits que fa poc governaven a Espanya, altres que militaven al partit Movimiento Social Republicano, i ara la cosa està aturada. Estic a l'espera de notícies judicials. M'han dit que acaba per llarg, tirant any i mig, 2 anys, o sigui, la cosa va cap als 4 anys. I al principi quan... Quants acusats hi ha, Víctor? Quantes persones hi ha encausades? Encausades hi ha 13. 13 encausats? Sí, 13 encausats. Al principi dubtava si posar la denúncia o no perquè no sabia com podien reaccionar ells, si anirien a per mi, si tindria problemes a l'hora d'anar a classe o a l'hora de tornar a casa o a l'hora de... Perquè tu havies tingut mai contacte amb ells abans? No, o sigui, jo sabia qui eren perquè m'agrada investigar, no? I sabia qui era, però no els coneixia personalment. Però no... I quan et van agredir amb algun tipus de discurs específic? No, pregunta i papa, o sigui, sense discurs ni res. O sigui, no et van interpel·lar en concret per res? No. I aleshores amb què baseu la causa? Perquè clar, evidentment et van agredir i tu quan els vas denunciar perquè sabies que pertanyien a aquests col·lectius? Sí. Per això? Bueno, perquè portaven distintius dels col·lectius als que formaven part. I bueno, al principi dubtava si posar la denúncia o no, però després vaig dir que vaig finalment decidir posar la denúncia perquè pensava que era la millor forma d'acabar amb aquesta gent i que tinguessin el seu merescut. I ara dius que està encara en procés, tu has anat a declarar algun... Sí, he anat a fer la declaració davant el jutge i estic a l'espera de que surti la data del judici. I vas ser tu l'únic agredit o hi havia altres companys teus de grup que també els van agredir? I hi havia amics meus que estan de testimonis i que estaven amb mi. I a tu per alguna cosa en especial? Perquè els teus amics no els van agredir? No, els meus amics no, perquè estaven apartats. I a partir de que hi ha la denúncia s'han pres accions perquè aquesta gent no s'ha d'apropi? Sí, no es poden apropar a mi a 500 metres. I els has tornat... Això s'ha complert? S'ha complert, el que passa és que clar, la meva vida des del dia que em van agredir no és la mateixa i he intentat quan surto de festa clar, potser me'ls trobo, fa pocs dies em vaig trobar un company seu, o sigui... I tu no havies tingut mai cap contacte amb ells o no? No. Però ells quina relació podien tenir amb tu per anar-te a buscar directament a tu? T'havien vist fent algun acte? Amb els meus companys amb els que em relaciono. Vale. Desgraciadament el cas del Víctor Jordi Borràs és un de tants. Sabem que el Jordi Borràs... O sigui, passa una cosa molt curiosa en aquesta taula rodona, que és que el Jordi i el Miquel són aquí perquè són dos periodistes que es dediquen a aquesta qüestió i en realitat no hauria de ser així. N'hi hauria d'haver molts de periodistes que ens dediquéssim a això. O sigui, el fet que ells dos siguin aquí i quan pensem en periodisme d'extrema dreta diem Jordi Borràs, Miquel Ramos, això ja és un problema. Vol dir que nosaltres no estem fent la nostra feina. La resta de mitjans no ho estem fent. Per tant, això és un problema en si mateix. Vol dir que no estem visibilitzant això, no? El cas del Víctor, jo l'ignorava absolutament, el d'ell i el de tanta gent, no? En el món judicial... Espera, canviaré de micro. Ho deia la companya, no? En el món judicial això no s'ha tractat segurament com s'hauria de tractar. És a dir, jo no soc jurista, però diria que hi ha prou eines al Codi Penal avui en dia com per fiscalitzar certs temes, no? I que no passin per alt. És a dir, Guillem Agulló, que va ser assassinat d'una punyalada, el seu assassí només va passar 4 anys a la presó. No? Això és una realitat.
no se li va aplicar cap agreujant d'odi, primer perquè encara la legislació em sembla que encara no hi era, sí que hi era, però es va resumir en una baralla entre bandes, no? És a dir, com tantes altres coses. No? Abans parlaves tu mateixa, no? Dels atacs als mitjans de comunicació. Jo mateix vaig fer un informe aquesta tardor sobre les agressions de caràcter espanyolista o d'extrema dreta, que hi havia hagut en un període de 95 dies, entre el mes de setembre i el mes de desembre. D'aquests casos en van sortir 139, no? Unes 140 casos contrastables, plenament identificats, amb les víctimes havent parlat amb ella, etc. Ja hi havia 30 casos, no 30 víctimes, no, 30 casos, que potser estem parlant d'una cinquantena de víctimes, que eren periodistes. És a dir, també hi ha hagut molta por des dels mateixos mitjans de comunicació de tractar aquests temes, per diversos motius. Primer, perquè els que el van tractar en el moment més delicat en van patir unes conseqüències elevadíssimes. Tu coneixies molt bé Xavier Vinader. Xavier Vinader va ser l'investigador del periodisme, l'inventor del periodisme d'investigació, pràcticament, en aquest país. I a més, posant el nas en l'extrema dreta en els anys més delicats, en el postfranquisme, en els anys de la Guerra Bruta, del GAL, i en va patir unes conseqüències elevadíssimes. Per què? Doncs perquè en presumpta democràcia, en època del govern socialista, es va haver d'exiliar. No només es va haver d'exiliar, sinó que quan va tornar va acabar empresonat. Per què? Doncs perquè resultes d'una investigació que va fer demostrant els vincles de l'extrema dreta, de mercenaris i de les clavegueres de l'Estat, va destapar el cas GAL. És a dir, va destapar que l'Estat estava assassinant gent a través de les clavegueres policials amb mercenaris d'extrema dreta com a punta de llança. Al cap d'unes setmanes a publicar el reportatge on parlava d'una sèrie de noms, dues d'aquelles persones van ser assassinades per ETA. Això va acabar provocant un cas únic a l'Estat, que no s'ha tornat a repetir, que és que es condemnés un periodista per una mena de, no sé com van definir el cas, però és a dir, com un homicidi involuntari, que resulta, imagineu que jo faig una investigació i aquella gent, doncs algú els hi fa alguna cosa i m'acusen a mi, no a l'agressor. És una cosa que havia assenyalat l'objectiu. Exacte, sí, això em sona alguna cosa, no? És a dir, allà, quan el Xavier va estar a presó, jo recomano, hi ha un llibre, que és el cas Vinader, i també se'n va fer un documental preciós, poc abans que el Xavier malauradament ens deixés. Doncs quan va sortir de la presó van passar dues coses. La primera és que en Xavier Vinader va publicar un reportatge sobre la vida a la presó, la qual cosa va posar els pèls de punta al director de la presó on estava, perquè va pensar que aquest home no ha perdut ni un segon aquí dintre. I la segona, ell ho explicava, que és que entre el periodisme va passar el que es va dir com la síndrome Vinader. És a dir, que molts periodistes, quan tenien certa informació publicable, delicada, s'autocensuressin pensant en allò que li va passar a Xavier Vinader. És a dir, durant molts anys, molts i molts anys, durant moltes dècades, en aquest país hi ha hagut por, una por fonamentada en els mitjans de comunicació. Parla en present, perquè ara l'autocensura és pitjor que mai. Exacte. Això que diu en Jordi em fa pensar que fa 4 dies... Va ser fa 4 dies, què deu fer? Un any que es va inaugurar, que vam anar a fer aquella xerrada del Vina a Sabadell i la nit abans van destrossar el mural que havien pintat en homenatge d'ell, els grups d'extrema dreta a Sabadell, i no hi ha manera d'acabar amb determinats corpuscles d'aquests, perquè comportaments com aquests, vandàlics, etc., al final no acaben perseguint. Però en el cas de València, abans ens deia el Miquel a l'inici, diu, baixeu a València que ho viureu en el dia a dia. Quants casos de violència contra tots els objectius de la cultura al País Valencià no han estat víctimes d'atemptats d'extrema dreta i no s'han investigat? Bé, començant per l'atemptat que va patir Sanchis Warner o Joan Fuster al finals dels 70, principis dels anys 80, amb atemptats amb explosius,
i tota la resta d'atemptats amb explosius que han patit els valencians, el terrorisme d'extrema dreta, que venim patint des de fa 40 anys, no hi ha hagut cap detingut, zero. Des de fa 40 anys, zero detinguts, així us ho dic. Hi ha molts llibres, hi ha molta literatura sobre el tema. Ara el Francesc Bayarri, un periodista, ha escrit un llibre que es diu Matar Joan Fuster, que explica tota la trama i us el recomano. A més, mescla 3 històries periodístiques molt interessants dels nazis refugiats a l'estat espanyol, que és un altre tema, que us recomano també investigar, perquè molts dels neonazis i dels nazis actuals i dels feixistes han après gràcies als nazis que va acollir Franco aquí, i no eren 4 desarrapats, eren gent important de les SS i pensadors del mundillo nazi, i això explica en part qui és Pedro Varela i què és la llibreria Europa i què va ser CEDADE, però ja voldria vindre una miqueta més al present i en això voldria agafar una miqueta el relat que estava parlant la Lluç, perquè em sembla molt interessant. Ella deia que en la ciutat on ella vivia i amb els veïns i les veïns que se trobava cada dia, que clar, que no considerava una feixista a la persona que votava l'Anglada per ignorància, no? Bé, jo penso que estem parlant d'un fenomen que és que ni tan sols els periodistes coneixen ni saben descriure. El fenomen de la nova extrema dreta que estem patint a Europa en general és encara molt poc investigat per molt poca gent. Sobretot aquí, a l'estat espanyol en general, perquè l'extrema dreta que patim així és l'extrema dreta de l'estat espanyol. És impossible deslligar el País Valencià i el Principat del que passa a la resta de l'estat espanyol. I hi ha algunes dades molt inquietants i us vinc a dir perquè l'onada que està vivint Europa, no us penseu que estem vacunats aquí. Aquí el que passa és que hem viscut, com deia Jordi, no hi ha hagut una maduresa d'esta extrema dreta a l'europea, a l'estat espanyol, perquè hi havia, d'alguna manera, el Partit Popular que feia d'aquest aglutinador des del centre dreta fins a l'extrema dreta, ara Ciutadans, Vox tímidament comença a rapar, però no estem vacunats per una raó molt senzilla. És a dir, aquí hi ha hagut 2 temes, jo diria, m'atrevisc a dir que hi ha hagut 2 temes dels darrers 20 anys que d'alguna manera han frenat que es modernitzés aquesta extrema dreta espanyola. Un era el conflicte basc, amb el tema d'ETA al capdavant. Si el PP i el PSOE ja tenien una política molt dura amb aquest tema, el votant d'extrema dreta ja li venia bé, no feia falta votar a Espanya 2000 ni tal, perquè ja tenien un bon discurs aquí, i actualment amb el tema de Catalunya. És evident, vull dir, el paper que està fent la dreta espanyola i part de l'esquerra espanyola, ja que dir-ho, amb aquest tema, doncs ja li va bé, no fa falta... Bueno, ara està traient el morro Vox i alguns més, però que s'estan portant el tema són els altres. I això ha impedit que els temes estrella de l'extrema dreta europea, com la xenofòbia, arribessin aquí d'una manera més directa, no? Que no és que no s'hagi intentat, sinó que hi havia altres temes que eclipsaven tot això, no? D'alguna manera. Ara bé, què ens trobem a la resta d'Europa? Ens trobem una extrema dreta molt madura, que aquí n'hi ha dades que jo no sé si les coneixereu. Per exemple, si us dic que el 40% de les persones del col·lectiu LGTB a França han votat a Marine Le Pen, com us quedeu? El 40%. Si us dic que el 20% de les minories a França, descendents de les minories, han votat a Marine Le Pen, com us quedeu? Esta és la nova extrema dreta. Oblideu-vos dels skins, oblideu-vos de les camises negres, de les esvàstiques. La lideressa del partit d'extrema dreta alemany, Alternativa per l'Alemanya, fa una defensa del col·lectiu LGTB i ella mateixa és lesbiana. I ho diu i ho reconeix i diu que la millor defensa del col·lectiu LGTB és Alternativa per Alemanya perquè va de front contra l'islam, que és la homofòbia encarnada amb ideologia. Aquesta és la nova extrema dreta. Estem vacunats contra això? Sabem com combatre això? Com combatem això? Com combatem ara que a la manifestació de l'orgull gay estigui el Albiol fent-se una foto allà quan fa 4 dies estava... Vull dir, aquestes estratègies van en aquest sentit. Vull dir, per això dic que pocs periodistes, poca gent li presta atenció a un fenomen que d'aquí 10 anys, quan entre per la porta gran aquí a l'estat espanyol, poca gent va saber interpretar.
i hem d'estar preparats, i no valen els discursos de fa 10 anys, ni de fa 20, ni les estratègies. No es va vèncer només amb una contramanifestació al carrer, ni tampoc escrivint un article de premsa. Fan falta molta i molta estratègia i en conjunt. Com combatem això? És una pregunta que llança a l'aire, no? Perquè jo no tinc la resposta. I el que vull dir és que estem davant d'un fenomen molt complex que és molt important el que ha dit Jordi abans, no banalitzem. Quan ens trobem això de cara, a vegades dona ganes de dir és que és un estat feixista, és que aquest és un feixista, però hi ha vegades que cal mesurar algunes paraules i cal interpretar bé alguns fets perquè el problema és que estan guanyant l'hegemonia. El problema de l'extrema dreta actualment al món occidental és que han sigut capaços de marcar l'agenda, han sigut capaços que el debat nacional a França siga què ha de portar una dona a la platja, el burkini, que això siga el debat, en comptes de l'atur, la precarietat, etc. Que el debat siga aquest. I això què ho ha fet? Això ho ha fet, en primer lloc, un laboratori d'idees d'extrema dreta i en segon lloc els periodistes. I per això també és un tirón d'orelles a la professió. Acceptar el marc de l'extrema dreta és la gran victòria. Quan la dreta i el centre dreta i part de l'esquerra accepta aquest marc, l'extrema dreta guanya cap al centre. Per què està passant el que està passant a Europa amb els refugiats i les refugiades? Independentment de que obviem el tema neoliberal, diguem, de la construcció europea. Per què aquesta insensibilitat, aquesta apatia davant de la gent que mor al Mediterrani? Per què? Perquè no dona vots, no dona vots. I qui està marcant aquesta agenda? L'extrema dreta. Per què Merkel ara és possible que faci un pas enrere? Perquè està l'extrema dreta aquí estirant. I aquest és el problema, és un problema d'arrel, és un problema d'aquí i d'aquí. I hem d'arribar aquí i aquí, i això no s'arriba d'una manera fàcil, és molt complicat. Però les esquerres també estan fallant o no? Les esquerres no ho estan fent bé. Si hem perdut l'hegemonia és per alguna cosa haurem fet mal, no és només culpa dels demés. Perquè si estan marcant l'agenda, que estem d'acord amb això, perquè aquests dies previs a la cimera europea el discurs que feia Ciutadans, el discurs que feia era si no aturem això vindrà l'extrema dreta. Aquest era el discurs predominant a Europa. Si no acceptem determinades coses, creixerà el populisme de l'extrema dreta, etc. Però les esquerres s'estan articulant de manera coherent per entendre aquest fenomen i fer propostes realment cohesionades i alternatives o no? Jo penso que no. Jo penso que no estem atinant l'estratègia, estem molt perduts, s'ha dividit molt les lluites, el col·lectiu LGTB lluita pels seus drets, el col·lectiu antiracista pels seus... Micro, vull dir, falta una miqueta més d'estratègia, és el que jo penso. No tinc jo aquí la clau ni l'elixir de la victòria, però penso que cal una mica de pensar i una mica més de saber-nos explicar. Jo hi ha vegades que veig debats dins de l'esquerra que ni jo entenc els termes que estan utilitzant. Si no els entenc jo que vinc d'aquest mundillo, com es va entendre la gent del carrer? Vull dir, hi ha vegades que ens perdem una miqueta en debats una miqueta... que l'extrema dreta és molt fàcil. 4 milions de parados, 4 milions d'immigrants fora. Això ho entén tothom. I nosaltres no, és que ens perdem en termes, inventem neologismes, inventem paraules, fem piruetes retòriques per explicar problemes que l'extrema dreta té una solució en una frase. Doncs no sé de quina manera s'ha de combatre això, però hem de fer una pensada. Hem de fer una pensada per a dir, bueno, el que fa 20 anys era de sentit comú i era una qüestió progressista i de drets humans, actualment el sentit comú és extrema dreta. El sentit comú és ¿cómo vamos a acoger a los del Aquarius si hay gente en el paro aquí durmiendo debajo del puente? Vull dir, aquest és el sentit comú que està triomfant a Europa, i ho hauré sentit milers de vegades. Quina és la solució? No ho sé. I així ens hem de calfar molt totes i tots el coco, però és un repte que llancé. Entre altres coses perquè si aquests partits acaben aconseguint l'hegemonia, l'extrema dreta violenta i agressiva queda en aquest caldo de cultiu alimentada, diguéssim. Vull dir que al final... Jo sobre això que deies abans d'entrar en aquesta qüestió, jo considero que on normalment triomfa l'extrema dreta és on abans hi ha hagut un gran fracàs de l'esquerra. Si mirem, per exemple, el cas a França,
trobem que el partit de Le Pen, no, el Front Nacional, ha substituït l'espai hegemònic del Partit Socialista, que s'ha desfet en el mapa. No? Fins i tot ens trobem que un dels votants prototips d'avui de Le Pen doncs és algú que fa 10 anys votava Partit Socialista. I que quan Le Pen va sortir, no? Jean-Marie Le Pen com a eurodiputat l'any 85, diria, el seu votant prototip era gent desenganyada del Partit Comunista. Què vol dir això? Doncs el mateix, això ho hem vist aquí, a l'àrea metropolitana de Barcelona, la segona onada de Plataforma per Catalunya. Ens trobem que després d'entrar a Vic, Plataforma per Catalunya, on arrasen força és a l'Hospitalet de Llobregat, 2 regidors, Sant Boi de Llobregat, 3 regidors, Santa Coloma, 3 regidors, amb un votant que potser 4 anys abans havia votat el Partit Socialista. És a dir, el fracàs de la socialdemocràcia, en part, no? Aquelles respostes que l'electorat d'Esquerra no ha trobat amb aquell vot que havia confiat, el confia a posteriori amb la solució màgica de l'extrema dreta, no? Perquè l'extrema dreta es dedica a fer això, solucions màgiques, no? Donar frases fàcilment digeribles, assimilables, però no té respostes a les seves polítiques. No? La segona part de la pregunta ja no me'n recordo, si me l'hauràs de tornar a fer. Estàvem discutint si aquesta qüestió... Ara vindrà el torn de preguntes, que ara controlarem el temps una mica millor. Si estàvem discutint si el que dèiem que l'esquerra si ho havia fet prou bé o no ho havia fet prou bé, que era això que contestaves ara, i aleshores jo feia una digressió al voltant del comportament que tots els... Vosaltres abans dèieu, els periodistes no fem bé la nostra feina, certament. Nosaltres és veritat que jo crec que aquesta qüestió no les hem abordat prou o no les hem madurat prou, també per ignorància. I tu deies com combatre això? Segurament amb una reforma del sistema judicial a fons i amb una consciència col·lectiva de la transformació del fenomen de l'extrema dreta. Però realment la nostra societat, aquesta societat espanyola diguem que té aquest estat que ho està mantenint tot de manera impune, està preparada per fer aquesta transformació a fons de les seves estructures, perquè que et renyin a tu després d'un judici és l'expressió d'això, no, Begoña? Sí, a mi, a banda, també em van renyar perquè era dona i jove. Vull dir que ho tinc claríssim. Si jo hagués estat un advocat d'una determinada edat, traje i corbata, el fiscal no s'hagués dirigit a mi de la mateixa manera que ho va fer. Ara han passat els anys i ja no es dirigeixen a mi, però bueno, aquest component també era clau en aquell... O sigui, jo tinc claríssim que aquell component va ser decisiu perquè el fiscal, a banda del poder que ja té pel fet de ser fiscal, doncs també hi ha un component de gènere claríssim. Però bé, quan parlaves, no sé, igual me'n vaig una miqueta, però també estava pensant en si estem preparats o quins discursos per part de l'esquerra també... que hauríem d'anar amb compte, no? I abans ho apuntava, hauríem d'intentar evitar no caure també en un populisme punitiu que de vegades des de les esquerres també és un tema complicat, és a dir, la reivindicació precisament del que abans parlava de penalitzar determinades conductes, no? Que entrarien en el plànol dels discursos, és a dir, el discurs d'odi, que té la seva justificació perquè per determinats col·lectius, determinades afirmacions no són només opinions que són innòcues, sinó que realment incideixen en el dia a dia d'aquestes persones i les situen en un posicionament de perill, és a dir, no és que no intervinguin en la seva vida quotidiana, són precisament aquests col·lectius que ja parteixen d'una situació de subordinació històrica. Aquí, evidentment, aquests discursos realment no haurien de quedar impune. Ara, hem d'anar molt en compte en posar totes les nostres esperances en el dret penal, perquè això se'ns tira en contra. Això se'ns tira en contra. I no només ha passat això a l'estat espanyol, ha passat a altres llocs. Clar,
aquí han de quedar impunes aquests actes? No, però potser el dret penal no és l'única via o potser ni tan sols la via idònia per poder abordar aquestes qüestions. No sé, se m'ocorre que hi ha hagut propostes, per exemple, de determinats delictes que els agreujants, per exemple, tinguin efectes més aviat que puguin servir per documentar estadísticament els tipus d'agressions i contra quin col·lectiu. Per què? Perquè després es poden justificar altres tipus de polítiques socials, és a dir, l'Estat ha d'intervenir, per suposat que ha d'intervenir en aquestes discriminacions, però ha d'intervenir única i exclusivament des del dret penal? No, perquè se'ns tira en contra. Llavors, no sé, potser hauríem d'anar més enllà i pensar altres formes que després no se'ns puguin tirar en contra. No és un tema tancat, o sigui, és un tema complicat perquè, evidentment, la reivindicació de determinats col·lectius, de que hi hagi un plus de penalitat, actuacions discriminatòries està totalment justificada, però sí que hauríem d'anar en compte les esquerres de no caure precisament en aquest populisme punitiu. I recordem que precisament l'ampliació dels delictes d'odi de l'article 510 del Codi Penal ha estat introduït en la darrera reforma del Codi Penal el 2015, que és un any nefast pel que fa a la introducció d'eines jurídiques encaminades única i exclusivament a reprimir la dissidència política. És la modificació del Codi Penal, de la llei d'enjudiciament criminal i l'anomenada llei Mordassa. Vull dir que anem en compte des d'on s'està legislant aquest, o com s'està introduint aquest dret internacional antidiscriminatori en l'estat espanyol, perquè l'introdueix el poder legislatiu en un moment i amb una correlació de forces molt concretes. Per això, no sé. A mi m'agradaria que féssiu preguntes. Recordo el que hem dit a l'inici, sobretot no fer fotografies al Víctor, si us plau, i ara m'agradaria que féssiu preguntes per centrar més l'interès del que vosaltres realment vulgueu obtenir dels participants de la taula, però us demano una cosa. Feu preguntes. És a dir, les taules són per fer preguntes al públic cap amb ells, perquè si cadascú de vosaltres fa un statement, un discurs, no sentireu cap dels concerts que es fan a baix. Llavors, com que hem d'aconseguir que sigui compatible la consciència amb el lleure, diguéssim, que també és amb consciència, el que passa a baix, doncs feu preguntes, perquè si no entrarem en derives. Allá. Hola, soy Steve, también como Just de Vic y de Unidad contra el Fascismo. Es difícil para mí hacer una pregunta, pero lo haré. Pregunta, todas las plataformas. Hay el compañero de Valencia que he preguntado, no tienen las respuestas de cómo construimos un movimiento unitario contra el fascismo. La compañía que, hablando de todos los términos legales, Jordi, hablando de todo lo que ha visto y lo que ha experimentado con la ultraderecha y su violencia y cómo está involucrado el Estado. Y puedo preguntar a Just también, hacer la pregunta a Just para no hacer la intervención yo. ¿Qué podemos hacer y seguir haciendo para evitar todo lo que ha pasado, lo que estaba diciendo que está pasando en Francia y otros países en Europa, para evitar el populismo y el identitarismo de los dos lados, del movimiento que existe en el movimiento catalán y también el movimiento españolista? Están los dos usando los argumentos de identitarismo para confundir y para dividirnos. ¿Qué podemos seguir haciendo? Gracias. Molt bé, pregunta concreta. Just, què podem fer? Doncs és una mica trampa perquè aquest què podem fer jo no el sé respondre. Vull dir, ara mateix tinc com moltes preguntes després de tot el que heu anat dient i jo em pregunto, tenia com molta confiança dipositada a l'esquerra, però ara m'anava preguntant i què és l'esquerra i qui ens diu realment que no és una part esquerra, no? Perquè aquesta esquerra
a la seva vegada ha creat una llei d'estrangeria que està matant un munt de gent als mars. Llavors, aquesta esquerra qui ens diu que no ha fet actuacions com la de l'Aquarius per blanquejar la seva imatge, no? Acollir aquí 45... deixar que les persones de l'Aquarius estiguin aquí 45 dies amb un permís de residència i després que demanin l'asil polític, no? O, si de cas, ja mirarem què fem. No sé, jo realment no et sé respondre perquè penso el mateix que el Víctor, no sé què s'hi pot fer. Si pogués fer alguna cosa ja l'haguéssim fet, no? Suposo, a part de tot el que anem fent. Llavors, no tinc una resposta, perquè potser és això, ens han confós tant que ja no tenim un discurs propi, sinó que ens alimentem d'allò que anem sentint, no? A vegades. Sí, però davant de la pregunta de l'Aquarius, la lectura política de l'Aquarius és dir, ha servit de rentat d'imatge, ho han utilitzat, etc. L'alternativa és que no arribin, és l'alternativa, és a dir, és millor que arribin i que com a mínim s'obri la porta, al marge de les consideracions polítiques, o continuem dient que els ports estan tancats perquè obrir el port i que entrin vol dir que hi ha altres països que se senten incòmodes perquè Espanya ha fet això, ergo això pot suavitzar altres coses, no? És a dir, al final sempre has de veure quina és l'alternativa, encara que hi hagi una lectura política, sens dubte. No, i tant, en aquest sentit jo feia més referència a, com ha dit la Begoña, és un problema estructural, no? Vull dir, a nivell del racisme i sobretot el patriarcat són estructures molt poderoses, llavors sí, evidentment és millor que les acullin, però fins a quin punt és la solució, no? Vull dir, és un pegat, és una apagafocs o és una transformació real de l'estructura? Perquè sí que ens omplim la boca de transformació social i ara ho dic des d'aquí asseguda i és superfàcil, sí, anem a transformar la societat, però el com és el que ens estem preguntant des d'aquí, no? Com? Més preguntes. Aquí, una pregunta. Bona tarda. El problema és que ens estan adoctrinant des de petits, és tot mentida, a telediaris hi ha un guió, si se'l salta el despatxen i els capitalistes feixistes encoberts, el grup G20, Bilderberg, no és que siguem idiotes, és que ens obliguen a ser idiotes, si no tu vas al paro, et despatxa el jefe, et lloga. Per què? Si ell treballa i tu treballes guanyeu 200 euros, però si et lloga tu et paga 125 euros se'n queda 75. Sempre seràs el seu esclau, el seu pobre, i el sistema capitalista, TV3, hi ha la Mònica aquí, però TV3 no hi és. Això és un insult. Llavors no ens estan informant, ens estan adoctrinant, manipulant, enganyant per un sistema feixista capitalista encobert que de seguida enfoquen tots aquests de la dreta per fer por, que és mentida, no tenen poder. El 15M es va veure, a la independència de Catalunya es va veure igual, és per fer-nos por, el poble té el poder, però no volen que ho sapiguem i ens estan adoctrinant. Tot això és per fer por. La pregunta és per què els rics ens estan fent un feixisme mundial i van de sants i van dient això del terrorisme, són falsos atentats, de falsa bandera, i és tot mentida, us estan enganyant. Des de petits aneu al col·legi i us adoctrina a ser esclaus, sous déus, podeu despertar, ara és l'hora, el poble té el poder, però els rics van al negoci, els importa que morin 200 persones avui. Aquí vam estar l'any passat, hi havia l'Open Arms, què han fet els rics? Se n'enfoten, se n'emburren, ens tenen per idiotes perquè som la granja, van allà a futbol i tothom allà, 4 rics allà partint-se els calés i els borregos, ara tots voleu futbol, doncs llavors sou còmplices del sistema. Un dia de vaga són 300 milions que la banca no s'embutxaca. Tots a treballar per mantenir els medis. La pregunta és per què els medis de comunicació ens mentiu i no ens dieu, oiteu, tenim un guió i si ens el saltem ens despatxen. I aquest guió el dominen els lobbies d'Espanya, d'Alemanya i bueno, tot el rotllo. Llavors, el feixisme realment on és? En tots aquests de la G20, del G20, tot això és mentida. Per què ens enganyeu els periodistes? Stop it! Contesto. A veure, si tinguéssim un guió que sense el saltem no ens deixa... Pots deixar-me respondre? Però bé que ens cobren impostos i diuen del parat. I els col·legues, només que
sé que 10 minuts ja, ara amb això que no... Tu tens un guió i a més estan amenaçats a Madrid, que vostè no pot dir, que coneix que a Madrid t'estan amenaçats. Tot mentida. Està molt preparat tot això. Bueno, a mi m'ha amenaçat l'extrema dreta, a Madrid no, Vull dir, amenaçada per l'extrema dreta, això sí, i amb intent d'agressió inclòs, això sí, però amenaçada per Madrid no. Treballo en un mitjà públic, faig espais que em ve de gust fer, faig els continguts que em semblen, els encerti o no. Dimarts farem una taula sobre gentrificació a les 8:30 del matí, fem el racó de pensar cada dimecres, hem fet un cara a cara amb aquest senyor, hem parlat de l'extrema dreta quan hi ha hagut casos, parlem de les qüestions que creiem, vam fer-ho del Tribunal Permanent dels Pobles el divendres, que era el dia de la cimera, i per tant l'agenda que tenim és la que nosaltres creiem, amb errors, amb encerts, amb pressions, perquè tenim pressions, només faltaria, perquè si no tinguéssim pressions voldria dir que els mitjans de comunicació no tenen importància, i perquè la tenen pressions que nosaltres administrem, Ho farem millor, ho farem pitjor, però qui digui que no hi ha pressions als mitjans de comunicació us enganya. Petits, mitjans, grans, públics, privats, tots els mitjans de comunicació reben pressions, nosaltres també. Una altra cosa és com tu et deixes permeabilitzar per les pressions i quines coses fem i quines coses no fem bé. No faig pregunta. No fa pregunta, el Martí Teixidor no fa pregunta. Subscriu l'exposició del Miquel Ramos i del Jordi Borràs. La divisió dretes-esquerres és del segle XIX i XX fins al 1980. Les reivindicacions de col·lectius ben justes encobreixen la gran divisió. Els opressors i els oprimits. Els intel·lectuals no són ni opressors ni oprimits i depèn del partit que prenen en favor d'uns i altres. Periodistes, escriptors, professors. La violència pròpia del feixisme al servei dels opressors. No violència activa, Gandhi, Xirinacs, és cert. És a dir, hi ha una qüestió que no hem parlat, que és el paper que fan els intel·lectuals, l'opinió pública per legitimar determinats comportaments d'extrema dreta, que això ho estem veient també. Com se li treu importància a alguns d'aquests fets a través de l'opinió pública. Jordi, que algunes vegades tu això ho has viscut i ho has patit. No sé, sí, se'm sent? És a dir, hi ha hagut una... Per exemple, jo crec que el part d'aquesta violència que hem tingut durant aquests mesos ve amb un lema molt concret, que és la por ellos. No? És a dir, la por ellos era un crit que sortia de l'estat més profund. No era només el crit dels autocars i dels hotels i d'aquells cotxes de la Guàrdia Civil que els aplaudien. No, era la legitimació de la violència contra la població civil que volia exercir el dret a l'autodeterminació. Era una cosa tan senzilla com aquesta. Hem de tenir molt clar, ja no només parlant d'extrema dreta, parlant de violència, que la violència, sigui legítima, sigui legal o sigui legítima, és violència, i que en el cas policial la violència que es va exercir contra la població civil el dia 1 d'octubre va legitimar part de les agressions que provocaria l'extrema dreta durant els dies posteriors. De fet, d'aquell estudi que vaig fer, la gran majoria d'agressions, 80, passen al mes d'octubre, quan hi ha l'ambient més caldejat i a partir del moment que aquella gent que vol exercir la violència per imposar les seves idees veu legitimada aquella acció policial amb un discurs molt concret. Més preguntes, allà baix. Aquí n'hi ha una, després vaig a tu, Tu. Hola. Des del meu punt de vista, crec que l'esquerra sempre ha sigut un lloc, un lloc apte per la revolució des del respecte. La meva pregunta és si creieu que l'esquerra últimament
ha modificat, o certs sectors de l'esquerra, o certs sectors que s'identifiquen com a esquerra, han modificat el seu discurs i està emparant discurs d'odi amb el pretext de que té la raó, perquè té la raó intel·lectual o té la raó històrica o qualsevol d'aquestes coses. L'esquerra, et refereixes a l'esquerra espanyola, a l'esquerra indepe? Bueno, l'esquerra en general, lluitar des de qualsevol moviment, lluitar en contra de l'especisme, lluitar en contra del masclisme, lluitar en contra del racisme, o sigui, és una que per mi et dona raó, o sigui, et dona raó intel·lectual, perquè totes les formes de discriminació arbitràries són nefastes, tenen conseqüències nefastes a la societat social, però molts cops ens emparem en aquest discurs per generar un discurs d'odi des de l'altra banda, i jo crec que aquest és un error que ha tingut l'esquerra i que hauríem de treballar sobre això. O sigui, jo crec que l'esquerra sempre s'hauria de continuar emparant amb el respecte per crear un consens i crear un debat intel·lectual per poder encabir. O sigui, tema així, la meva pregunta era... No sé si es pregunta, en qualsevol cas, una reflexió que jo em vaig fer l'altre dia veient el documental del 20S, no sé si el vau poder veure, el documental, l'actitud dels diferents membres de la CUP a la seu mentre la Policia Nacional els assetjava amb les furgones, el discurs que ells generaven entre la gent que els hi anava a donar suport era zero, era de màxim respecte en el sentit... Sí, totalment. I era zero bel·ligerant i zero agressiu. I en aquest sentit em va semblar bastant increïble, atesa la olla a pressió que allò era, que tot el discurs que van generar durant tantes hores es basés en el respecte a ells mateixos i a el que ells defensaven i intentant blindar aquell espai ideològic d'aquella agressió. Sí, jo el que em referia és que l'esquerra hauria de ser això sempre, però que hi ha un petit reducte, o jo he notat personalment, hi ha un petit reducte de l'esquerra o que s'anomena ells com la nova esquerra, que han promogut molt des d'aquí, des de situacions com aquestes, un discurs de l'odi cap a l'altra banda que crec que no ens beneficia. Crec que destiroteja una mica l'imatge pública que es pugui fer de nosaltres i només donar recolzament a les dretes. I la meva pregunta era si creieu que això passa i si creieu que això té efectes negatius. Jo no estic observant com a tots, jo m'observo com a periodista, estic observant comportaments bel·ligerants en els extrems a través de les xarxes, a banda i banda, que segurament si no estiguéssim al 2018 no veuríem, perquè són fruit de la transparència afortunada que tenim a través de les xarxes en què s'expressa tot. I moltes de les coses que estem veient que ens fan patir en els extrems de la societat, en condicions de fa 40 anys o 35 anys, serien bastant invisibles. Així com tot això que estàvem comentant, dels atacs físics i realment violents que hem vist en el carrer i que ara el Jordi ha inventariat, això sí que és un fenomen plausible i comprovable i preocupant i creixendo com el País Valencià amb la festa del País Valencià, etc. Això que tu dius, jo ho estic observant també, però segurament si no tinguéssim les xarxes no ho veuríem, saps? Perquè és la visceralitat d'un sector que realment està traient bilis, no? I que està animant a comportaments impresentables, però no té expressió organitzada, crec, o com a mínim jo no l'he observada. Tu la veus organitzada? No, jo és que no sé si et referies a algun cas en concret, perquè és que jo tampoc acabo d'identificar, no? És a dir, aquesta violència o aquest... no acabo d'entendre per on vols anar, és a dir, jo crec, penso també com la Mònica, que de vegades va molt bé extreure's del món digital, sortir del món de les xarxes socials i adonar-te'n que la bombolla és a dins de la xarxa i no fora. Les xarxes és un lloc on és fascinant la facilitat en què a través de l'anonimat es creen aquests odis i aquestes visceralitats que quan parles amb algú tot això desapareix.
perquè el fet de que puguis parlar cara a cara doncs, fa que t'hi puguis entendre molt millor. Clar, quan estàs en una conversa de cafè i un amic teu diu un disbarat molt gros, tu automàticament li dius no diguis parides, això és així, això no vaig... I allò no transcendeix. Quan un fa un tuit, allò transcendeix. I no té la resposta a través de les xarxes, però ja queda allà instal·lat i en l'imaginari col·lectiu queda com l'amenaça existent, quan en un context d'interrelació segurament ho neutralitzes. I ara no ho estem neutralitzant perquè s'està activant una relació que és conseqüència de xarxes, que té moltes coses molt meravelloses, però té una dolenta, que és que les vísceres no es comparteixen mirant-nos als ulls, sinó que es comparteixen a través de l'espai. I això efectivament porta moltes frustracions i hi ha una certa sensació de falta de respecte i de perill, però que al final, si no s'estructura, no s'acaba de veure. Aquí hi havia una pregunta també. Estic controlant el temps, tranquil. Jo volia preguntar si creieu que l'esquerra actual està com estancada en aquest sistema polític d'esquerres de fa uns anys, en contrast amb aquesta dreta que està sorgint, que té aquests mètodes, que està sorgint d'aquests mètodes més nous, posant l'exemple que heu posat abans de certs barris obrers en els quals abans de les eleccions han anat partits de dretes amb discurs bastant populistes, fent que aquests barris votin a partits de dretes que en realitat acabaran perjudicant-los, i si faltaria més autocrítica en la pròpia esquerra, cosa que en el que s'hauria de basar l'esquerra, que és en l'autocrítica, i si estem estancats en ideals d'aquesta esquerra de fa uns anys. Jo és que penso que l'hegemonia de la dreta és tal que l'esquerra, fins i tot l'esquerra radical, el que està tractant de fer és salvar la socialdemocràcia, directament. Directament. És a dir, si ens agafem els programes polítics de l'esquerra més radical, tant de l'estat espanyol com dels països catalans, educació, sanitat pública i el mateix que reivindicàvem fa 40 anys, però ja en plan de que això s'acaba, és a dir, estem en aquest punt, independentment de que vulguem el socialisme o la societat sense classes, tot el que vulguem, que és el final dels partits o de les organitzacions de l'esquerra radical, independentment del final, actualment l'esquerra més radical està tractant de salvar el poc que queda de la socialdemocràcia, que és, dic a nivell polític, a nivell de partit polític. Estem intentant tractar de salvar la sanitat pública, l'educació pública, que no privatitzen més històries, més recursos, més serveis. Per tant, pense que estem en una posició ja molt defensiva, que no és la desitjada, evidentment. Jo m'identifico amb aquesta esquerra radical i no tinc cap problema en dir-ho. Jo vinc d'aquí i m'identifique i la defense. Però és cert que l'hegemonia és tal de la dreta que ens toca fer el paper de salvar la socialdemocràcia. És així de trist, però és així. I evidentment, quan més arraconats estiguem, més canvia per a la dreta i per tant per a l'extrema dreta. Per tant, pense que és molt perillós el moment en el que estem, en aquest sentit. És que el capitalisme ha fet una cosa molt ben feta. Ha colonitzat una actitud de l'individu davant del món. Aleshores, i això ho ha fet d'una manera meravellosa, meravellosa en el sentit irònic. És a dir, ha colonitzat l'actitud vital de cada individu des de que neix fins que mor. I això fa que els individus tenen una escala de valors que es correspon amb els objectius del sistema econòmic. I en la política, això, a l'hora de defensar ideològicament, tu pots tenir un programari, però la manera com cada partit polític que té uns lideratges estructura la seva manera de defensar la ideologia passa per aquest individu que vol triomfar,
que vol imposar-se davant dels altres, que no l'han ensenyat a cooperar, que no l'han ensenyat a fracassar, que l'únic que vol és guanyar, i això fa que l'esquerra, encara que els seus programaris siguin d'esquerres, els seus aparells ideològics i humans, quan lluiten pel poder, es divideixen entre ells, perquè tots estan tallats del mateix patró, perquè el sistema els ha tallat del mateix patró. I com que el sistema ens ha inoculat a tots el voler sempre ser millor que el que tenim al costat i el no saber treballar de manera conjunta i cooperativa, perquè no en sabem, perquè no ens han ensenyat, perquè les escoles el dia de la selectivitat li dediquem una pàgina sencera als 2 alumnes que han tret més nota a la selectivitat, perquè el que té un 9,9 i el que té un 9,8 i llavors els posem com a exemple de la resta, vol dir que si tu no teus un 9,9 no sortiràs a la primera pàgina dels diaris. Això és un de tants exemples, aquest és de fa 4 dies, però us en podria posar 2.000. Totes les preguntes que fem als nostres fills és com els hi va als estudis, no si són feliços. Després ens omplim la boca de teatres i de passar-nos-ho bé i tot, però en realitat som competitius en l'educació i som competitius en els mitjans de comunicació, no m'ho expliqueu a mi, que passo el dia rebent l'impacte dels EGMs i de les audiències, etc. I això també passa als partits. I això què vol dir? Que les esquerres es fragmenten per personalismes perquè estan tots tallats de la mateixa manera. Exactament. I en canvi la dreta, quan ha de conquerir el poder, és capaç de cooperar, que és una cosa fascinant. La dreta, quan ha d'ocupar el poder, coopera amb la justícia, coopera amb la política, vull dir, cooperen, són cooperatius. Són cooperatius per ocupar llocs de poder. Un fenomen bastant esquizofrènic, diria. Sabeu que hauríem d'acabar, no? Perquè vosaltres teniu intenció de menjar alguna cosa i anar als concerts de la nit i això, no? O no? Sí? Mònica. Heu de recordar el següent. Demà a les 2 del migdia... Mònica, perdona. És que no volia acabar sense fer un reconeixement, perdona, en plan així positiu, per no marxar a la societat civil organitzada que està frenant, o com a mínim frena, i que moltes vegades, en algunes ocasions, també està tenint una actuació proactiva i en l'àmbit que jo conec més, sort de la societat civil organitzada que està fent un acompanyament a les víctimes, fins i tot personant-se com a acusació particular en procediments com el del Víctor, com el del Víctor, perquè veient com actua Fiscalia, com ha actuat en determinats casos Fiscalia, com actua també la policia a l'hora d'investigar també determinades accions o com van actuar en el moment en què es van produir els fets, si no és perquè les víctimes es personen com a acusació particular, no tiren endavant els procediments. I això genera uns costos emocionals i també econòmics, per què no dir-ho, que si no hi ha una societat civil organitzada recolzant aquestes persones, és pràcticament impossible arribar al final. Hi ha casos que són i que s'han de posar en valor, i ara pensava, aquests barris obrers, doncs bé, nosaltres estem portant un cas on l'agressió va passar a la festa major del barri de la Concòrdia de Sabadell i l'associació de veïns i veïnes del barri de la Concòrdia està personada com a acusació particular en aquesta agressió. És la via i cal que fem un reconeixement perquè també sabem fer coses, no? I per això estem aquí. No? Vull dir, no ho sé. Gràcies, Begoña, perquè si no haguéssim acabat com de mal rotllo. Has fet molt bé. Escolteu una cosa. Demà a les 2 hi ha una paella solidària en favor del moviment del No Callarem, de la llibertat d'expressió. A totes les parades de Charango Clownia teniu els tiquets i és a les 2. Oi? Val, perfecte, ho hem dit bé. Víctor, moltíssimes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies, que vagi molt bé. Ara seguirem el cas
i quan informa'ns quan passin coses. Begoña, moltíssimes gràcies. Jordi, Miquel i Lluís, moltes gràcies. Dir-vos que avui, aquesta ha estat l'última xerrada d'aquest espai, taller, ens trobem l'any que ve. La nostra intenció és que aquest espai serveixi per generar pensament crític, per poder canviar el món. Esperem que les xerrades, tallers que hem fet aquí us hagin servit almenys per pensar una mica i ens retrobem demà a la plaça Barcelona amb una batucada feminista i també amb la paella i també l'any que ve en aquest espai Consciència. Això no hagués estat possible sense molta gent que ha participat en aquest espai, col·lectius, persones que han estat aquí parlant i donant els seus missatges, però també i sobretot una sèrie de gent que veureu amb aquesta samarreta que està aquí de manera voluntària, alguns dels quals han baixat fins i tot de Cantàbria perquè creuen molt en aquests espais de transformació. Així que gràcies per estar aquí i ens trobem l'any que ve.